You know, sometimes when you get that feeling. Que venim aquí a trobar, a viure, a veure. I aprofitem. Si tenim set, anem al Senyor i bevem. Continuem la celebració de l'Eucaristia. Continuem aquesta acció de gràcies al Senyor. Per tots els nostres pobles, per tots els que hi vivim, pels jovens, pels grans, pels avis, pels nens, per les famílies, per les autoritats, pels diversos grups, entitats i institucions, preguem. Jesús ressuscitat, escolta'm-nos. Sortim de la rutina de cada dia, no? I venim aquí, a passar una jornada d'acció de gràcies al Senyor i de convivència. Vivia aquí quan jo vaig néixer. El que passa que jo vaig néixer a Tarragona perquè diu que venia malament, no ho sé. Però fins als 3 anys hi vaig estar aquí. Jo vaig néixer a Vandellòs. Jo vaig estar molta temporada llarga aquí. I quan s'ha morit el meu avi, vaig tindre de sortir de l'escola per pujar per aquí dalt a fer companyia a la iaia. I anàvem per estos mons de Déu, collipàmoes, per fer llates. Jo he nascut aquí l'any 36, en plena guerra. Aquí, de nois, érem un germà, que tenia 3 anys més, el Ricardo i jo. Érem els 3 camarades que anàvem per aquí i a jugar pues, a arrossegar llaures que fèiem escalèctric. Escalèctric per terra amb una corda lligada d'una llaura a l'altra. I a córrer baix de la font i aquí passàvem. Anàvem a estudi a Vandellòs, caminant, i a dormir aquí dalt. Preparació de la festa de Gavadà, doncs això en un parell de setmanes ja ens hem anat reunint una sèrie de persones vinculades amb Gavadà, gent que s'estima Gavadà. Som la comissió organitzadora Amics de Gavadà i bueno, ens interessa pues, sobretot, doncs, sobretot treballar i doncs, recuperar doncs, la història i la festa de Santa Quitèria. Avui 22 de maig del 2010, doncs, dia de Santa Quitèria, doncs, amb la festa major del poble. Avui ens hem ajuntat unes 150 persones aproximadament. Jo crec que és l'any que hem tingut més gent, entre fills, descendents, amics i bàsicament gent que s'estima el territori i el patrimoni nostre. No? La història d'aquest poble ja sabeu que s'ha quedat recopilada doncs, en un llibre que ja sabeu que el dia 24 del mes d'abril es va fer la presentació. I estic molt contenta de formar part d'aquesta gran família de Gavadà, sobretot contenta i orgullosa doncs, de recuperar la memòria històrica del nostre poble. Perquè crec que aquest llibre, doncs, en definitiva, el que fa és perpetuar en escrit les històries, les vivències i tots els descendents de Gavadà, que això és el més important. Avui a la festa de Gavadà doncs, hem fet una santa missa a les 12 del matí, aproximadament entre una i mitja, dues, hem fet ja el que és el dinar popular, hem fet una mica d'aperitiu,
carn a la brasa perquè és molt tradicional d'aquí dalt, hem fet tomàquets al caliu, després també hem fet una amanida al caliu, llavors hem fet una taronja, hem fet degustació de pastissos i pastissets i avellanes de la comarca, que és molt important, i sobretot amb una mica de cafè. Bàsicament ha sigut una diada per recuperar i per trobar-nos tots, que en definitiva és aquesta la idea, no? Que cada any ens puguem trobar, ens puguem tornar a veure, retornar als nostres orígens. Ja. Com diu la mateixa paraula, qui perd els seus orígens per la seva identitat. You know, sometimes when you get that feeling.